ens acabes de recordar i explicar. Helena, parlant de la Covid, com valores les dades d'incidència actual? Com diries que estem? Doncs jo diria que estem fatal. A veure, estem segurs per la percepció que tenim al costat, al voltant nostre, que hi ha molta més gent contagiada de les xifres que es declaren. Per exemple, les persones menors d'edat o persones que no treballen, que no necessiten una baixa, molts d'aquests casos no es comuniquen a Salut Pública. I després, suposo que a vosaltres també us passarà, en totes les famílies, en tots els grups de WhatsApps, hi ha alguna persona que està infectada, que és positiva, que està aïllada o que està de baixa. I això vol dir que la incidència real és inclús superior a la incidència oficial declarada. Aquesta, per tant, és la realitat, no? Que hi ha molt de casos no notificats, casos de persones que estan infectades però que no arriben al sistema. I la realitat dels centres d'atenció primària, quina és? Helena, continuen a la mateixa pressió que les darreres setmanes o la situació va millorant? Clínicament, és a dir, en quant a persones malaltes, sembla que està estable, no veiem que hi hagi un augment de casos, però sí que és veritat que des d'un punt de vista de burocràcia sí que tenim més incidència de casos, primer perquè els protocols van canviant, com sabeu, i després perquè hi ha com un sistema de baixes automàtiques d'una setmana, però sempre hi ha excepcions, i aquestes excepcions han de passar pel metge de família per poder... a vegades tenim més feina quasi per problemes de papers i problemes burocràtics que per la mateixa malaltia en si. Sí, heu de fer una mica de tot. Helena, avui te volen demanar també per una qüestió que ha piulat a Twitter Oriol Mitjà, que durant tota aquesta pandèmia també s'ha convertit en una referència cada vegada que parla, i ens ha cridat l'atenció el que explica. Compte en aquesta piulada que les persones positives en aquests moments necessiten més dies per deixar-ho de ser, no? Entre 10 i 14 dies continuen donant positiu i que aquesta és una particularitat o una característica d'Omicron en vacunats. I diu ell, la raó és que la vacunació alenteix el procés de creixement, però també endarrereix l'eliminació i caldria seguir en aïllament, diu, fins que surti negatiu per evitar contagiar. Estàs d'acord amb el que explica? Ens ho pots acabar d'explicar millor perquè ho entenguem? Bé, abans de tot, jo no tinc dades d'investigació, com segurament ell deu tenir, per tant, no puc descriure resultats d'un estudi. Sí que puc descriure la meva realitat al voltant. I la meva realitat, i també el que diuen les xifres d'ingressos del Servei Balear de Salut, és que les persones no vacunades tenen malalties Covid de duració més llarga, amb ingressos més llargs i amb més complicacions. Per tant, no acabo d'entendre molt bé què vol dir que les persones vacunades donen positiu durant més dies, perquè el normal, el que estem veient el dia a dia és a l'inrevés. Les persones no vacunades tenen malalties més llargues, de febre, els dura més dies, ingressen més, i quan ingressen també ingressen més dies. Això és des del punt de vista de l'experiència, no? L'altra cosa és que, clar, l'Oriol potser voldria modificar la llei, però tal com està ara els protocols és que tens un aïllament, tens una baixa de 7 dies i al cap d'aquests 7 dies, si no tens símptomes, pots tornar a la feina, evidentment amb protecció, evidentment, perquè acabes de sortir d'una malaltia contagiosa, evidentment has d'extremar les mesures, diuen els protocols 10 dies, el meu consell seria fins als 14 dies, és a dir, tinc una setmana de baixa i a la següent setmana em tinc que aïllar, evidentment, perquè acabo de passar una malaltia que la podria empeltar una altra persona. Clar, perquè és que si aquestes persones no tenen símptomes, després de 7 dies tornen a la feina, amb protecció, com dius, però sense fer-se un test diagnòstic. És a dir, de fet, te recomanen que no el te facis, precisament entre altres coses, pel que explicava Oriol Mitjà, no? Perquè és possible que donis positiu, però la teva capacitat d'infecció, una cosa que ell qüestiona avui amb aquesta piulada, és molt baixa. Tot i així, també es recomana, com ara tu deies, protegir-te. Per tant, encara que tinguis capacitat de contagiar-te, si te protegeixes bé, és evident que no contagiaràs, no?
Evidentment, és que de fet, com sabeu, les persones que passen la malaltia són molt infectius els 3 o 4 dies abans de començar amb els símptomes. És a dir, qualsevol persona que està al nostre costat, a qualsevol treball, pot tenir Covid demà passat i ens pot contagiar avui. És a dir, aquesta protecció de posar-nos mascareta, de rentar-nos les mans, de mantenir les distàncies, l'hem de tenir sempre. Quan sortim d'una Covid, evidentment, però l'hem de tenir sempre perquè qualsevol persona que està aparentment sana avui pot estar incubant una Covid i avui ens podria contagiar encara que ell comencés amb símptomes d'aquí 2 dies. Però, i per tancar, Elena, per la teva experiència, les persones vacunades pateixen menys la malaltia, això és una evidència que tothom hi coincideix, però tampoc la pateixen durant més dies, com insinuaria en aquest cas Oriol Mitjà. Dic, per la teva experiència, ja dic que no tens estudis que t'avalin, però pel que tu veus sí. I pel que llegeixes. És a dir, sí. Això de donar a entendre que les persones sí. Que passen la malaltia menys greu i en tot cas que estan vacunats se'ls hi allargui més temps el procés, tu així d'entrada no ho veus en això, no? No, o sigui, clínicament, és a dir, si molts vacunats joves tenen febre una nit o dos, els no vacunats habitualment tenen febre tot una setmana. Mm? Si anem a la planta, i aquestes dades, les dades d'hospital, per exemple, les ha publicat l'Ipsalut, ara no les tinc davant, però ells comparen l'estància hospitalària dels vacunats amb els no vacunats, i l'estància d'UCI de les persones vacunades i les no vacunades, i arriba a quadriplicar. És a dir, si l'estància mitjana a la UCI, m'ho estic inventant, no són xifres exactes, fos d'una setmana en els vacunats, doncs en els no vacunats seria de 4 setmanes, d'acord? És a dir, sabem que clínicament les persones no vacunades, de promig, passen la Covid d'una forma més llarga. Estudiar l'eliminació viral dels tests d'antígens, això de fet no ho recomanem. Per tant, no se sol fer. Ara el que se fa és una setmana d'aïllament i després pots anar a treballar amb precaucions. Ida, Elena, gràcies, companya, una vegada més per guaitar els matins. Gràcies.